Avui hem volgut estrenar l'AVE d'una altra manera. Venint a Vic, a una distància de poc més de 60 quilòmetres, i hem trigat 1 hora i 38. Hem trigat el mateix que trigàvem l'any 37. Diguem que per anar de Barcelona a Madrid, poc més de 623 quilòmetres, gairebé 10 vegades més que de Barcelona a Madrid, trigaran això, poc més de 2 hores, 2 hores i 38, i en aquest cas no han arribat en retard al tren, sinó que han arribat amb 8 minuts d'antelació. Avui la línia Barcelona-Vic l'agafen 27.333 persones cada dia. La línia Barcelona-Madrid, amb l'AVE, l'agafaran com a molt 13.000 persones cada dia. I la realitat és que malauradament continuen donant prioritat a l'AVE per davant de tot, abans que precisament el tren que agafem cada dia. Diguem que avui podem dir clara i obertament que es triga més per fer 9 vegades el recorregut entre Vic i Barcelona que per fer el recorregut entre Barcelona i Madrid. Per anar de Barcelona a Vic triguem 9 vegades més que el que es triga a anar de Barcelona a Madrid. Si avui ens fessin aquells problemes físics, aquells problemes de física que ens feien a l'EGB, podríem explicar: si Alice i Bob surten de Barcelona al mateix temps i Alice va cap a Vic amb Rodalies i Bob va cap a Madrid amb AVE, on estarà Bob quan Alice hagi arribat a Vic? La resposta: quan Alice hagi arribat a Vic, Bob ja farà estona que ha deixat enrere Saragossa. Aquesta és la realitat ferroviària del nostre país en els trens que agafa la majoria de la gent. És a dir, que es triga més en anar a Vic que no pas en anar a Saragossa. Quan avui precisament línies com aquestes, línies que connecten el país, que milloren la mobilitat amb la Catalunya central, amb els Vallesos, amb el Maresme, amb el Penedès i per descomptat amb Lleida, Tarragona i Girona, són precisament el que hem de millorar. Les dades de Rodalies canten. En una estació com la de Plaça Catalunya agafen el tren 85.000 persones. En una estació com la de Badalona agafen el tren cada dia 18.000 persones. En una estació com a Sitges agafen el tren cada dia 12.000 persones. I en canvi el país està pendent de les 13.000 persones que com a màxim podran agafar l'AVE cada dia. La conclusió: l'AVE mourà tanta gent en viatges a Madrid com els que pugen i baixen a Sitges, per posar-vos alguna dada, en un dia. I per això ens van tallar 2 mesos els serveis a Sitges perquè poguessin pujar tantes persones a l'AVE en un dia com les persones que agafen i pugen al tren, en aquest cas a una ciutat com a Sitges. En aquest darrer any el que ens hem trobat és que s'han produït gairebé 500 incidències. Hem patit un govern que va fer tot per la inversió en l'AVE i que es va oblidar del tren que agafem cada dia. I nosaltres creiem precisament que pels propers 4 anys cal treure conclusions i lliçons. Necessitem, en definitiva, que no es cometin els mateixos errors i que abans que córrer per fer arribar l'AVE a la frontera francesa, el que cal és actualitzar xarxes de ferrocarril convencional tan degradades com les que tenim. El tren que la gent agafa cada dia, el tren que serveix per anar a treballar, per anar a estudiar, per fer gestions, per viure de forma quotidiana. Nosaltres creiem que la política d'infraestructures i les polítiques ferroviàries que tenim són el paradigma, la metàfora del model de desenvolupament espanyol. És un model que és injust des del punt de vista social, ja que ha marginat el tren que utilitza a la majoria. Ha marginat el tren que utilitza la gent per anar a treballar, per viure cada dia. Per tant, el model d'infraestructures que ens proposa el Partit Popular i que ha seguit el Partit Socialista és un model injust. Però a més hem de dir-ho, és un model ineficient, perquè avui es triga el mateix amb anar a Vic a l'any 2008 que el que trigàvem a l'any 37. I cal que ho diguem i que ho expliquem així.
no és raonable, per tant, no és just socialment, és ineficient econòmicament i a més és insostenible. Perquè avui per promocionar el transport públic necessitem invertir en les infraestructures quotidianes, en les que milloren la quotidianitat de la vida de la gent. Per això nosaltres diem que avui Iniciativa Verds Esquerra Unida és la garantia de canviar un model que és injust des del punt de vista social, que és ineficient econòmicament, que és insostenible ambientalment, per apostar clarament per un model sostenible, per un model per la majoria, per un model de mobilitat diferent. Durant molts anys vam patir un govern del Partit Popular que va marginar el tren de la majoria. Però, malauradament, la senyora Magdalena Álvarez va seguir les polítiques d'un altre Álvarez, el senyor Álvarez Cascos. I quan el senyor Álvarez Cascos només parlava d'AVE, ens vam trobar que l'altre Álvarez, Magdalena Álvarez, va continuar només parlant també d'AVE. Avui tenim el paradigma del que és el nostre model ferroviari. Un model ferroviari que aposta perquè 13.000 persones com a màxim puguin viatjar a Madrid en 2 hores i 38 i que s'oblida de 27.000 passatgers diaris que agafen la línia de Barcelona a la Vic, de les 406.000 persones que agafen el tren cada dia de Rodalies, que s'oblida de les 38.000 persones que agafen els trens regionals cada dia, perquè entenc que la prioritat és anar a Madrid i que ens hem d'oblidar de prop del 500.000 de persones que cada dia agafen el tren convencional, el tren per anar a treballar, per anar a estudiar, el tren per viure.